El passat divendres 22 de novembre, el Hall de l'ESDI va acollir la inauguració de l'exposició Interactuo, Interactues, Interactua, Interactuem, Interactueu, Interactuen. Aquesta està formada per tres projectes de fi de grau en l'itinerari audiovisual dels graduats Marc Calvet amb Entropy, Chaos in a Social Glitch Paradigm, Carlos Coronado amb Coma, a Mind Adventure i Gerard Rubio amb Open Need. Els assistents a l'acte van poder escoltar l'explicació de cada un dels projectes i veure'ls in situ.